I entrem a la segona part del programa on mos acompanya Aleix Frank, director esportiu dels Avatars Academy, centre de tecnificació de futbol, per fer balanç de la temporada i també per parlar sobre la nova edició del campus d'estiu Futbol Avatars. Hola Aleix, bon dia i benvingut. Bones, moltes gràcies. Aleix, primer de tot, com valores esta temporada de tecnificació que ja ha arribat al seu final? Sí, la veritat que avui fem l'últim entrenament ja per a tancar aquesta temporada 2025-2026 i la veritat que estem supercontents perquè al canviar la seu i passar al Camp Nou Mingola de la Cava era un canvi d'ubicació i portàvem molts d'anys a Jesús i Maria ja com a seu central i la veritat que molt contents per la rebuda, hem superat la quantitat de xiquets i xiquetes i porters que han vingut a la tecnificació, és a dir, hem arribat als 50 xiquets durant l'any, sempre hi ha altes baixes o n'hi ha que comencen, fan 3-4 mesos, després se ho deixen per qualsevol motiu, i la veritat que hem arribat als 50, cosa que no havíem arribat des que estem als Avatars cap any, a aquestes xifres de la tecnificació sempre ens havíem quedat en 40, i aquest any hem arribat a estar mesos, durant 2 o 3 mesos en 50 xiquets i xiquetes, la veritat que supercontents, superpositius i ara tancar-ho al campus, descansar i preparar de nou una nova temporada. Pues un resum molt positiu en este rècord d'inscrits i a part, clar, el camp de la Nova Vingola que és nou. Sí, la veritat que sí, s'ha sumat també, vam estar un mes a Sant Jaume a fer el canvi i ara ja entrats altra volta a la seu de la Nova Mingola i superbé, la gespa nova i dona molt més ambient. Claro que sí. Aleix, què diries que diferencia Avatars Academy d'altres puestos de tecnificació de futbol base? Nosaltres ens centrem molt en les habilitats tècniques dels jugadors i jugadores i dels porters i porteres. Treballem en grups reduïts d'entrenament i una de les principals coses, ja veiem els primers dies que tenim a tots els jugadors, jugadores i porteres, per dir-ho d'alguna manera, les possibles mancances que veiem, que els fan falta, sempre parlant del contingut tècnic. El tema tàctic, ja cadascú juga al seu club i a partir d'aquí sí que fem algunes correccions nosaltres bàsiques que veiem quan fan partits allí els entrenaments, però no ens hi posem ja que creiem que aquí seria més clar una mica i no és el que volem. I a partir de les petites mancances que els anem veient, preparem aquells entrenaments i estem molt damunt a que milloren aquelles habilitats tècniques i sobretot també treballem molt el que és el domini de les dues cames. Vol dir, al final els seus entrenaments tenen 1 hora i mitja, els entrenadors volen preparar els partits, volen una mica com juga l'equip, nosaltres anem a perfilar més individualment i sobretot perdem molt de temps treballant les dues cames, cosa que després sempre se'n beneficien als partits, perquè van molt més segurs i com més perfeccionats van en les seues habilitats, més confiança tenen a jugar als partits. Aquest és el nostre punt diferencial, que sobretot apostem molt per això. Molt bé. I com deies, avui és l'últim entrenament. Dilluns són els dilluns d'Avatars, que dieu que són els entrenaments. Llavors, en quin equip tècnic comptes? Ara mateix disposem de dos entrenadors de porters, que són Quim Albiol i Roger Casanova. Després també tenim 4 entrenadors, que són Roger Curto, Marc Frank, i també estic jo, que també participo als entrenaments, i Albert Bertomeu, que també ha estat amb nosaltres durant l'any. La veritat que supercontents, entrenadors formats i que tenen molta implicació, també coneixen a tots els xiquets i xiquetes i també tenen aquesta part lúdica important, aquesta socialització, que quan els xiquets venen, ja que molts són de diferents equips, entrenadors nous i tal, és important aquest plus de l'entrenador i ells ho han fet superbé, el que parlàvem abans, gràcies a ells no s'ha baixat de la xifra, l'hem superat, però durant la temporada s'ha mantingut, senyal de que ho han fet molt bé i la veritat que he agraït també la confiança que ens han donat i també els comentaris dels pares, ara este últim mes que vas parlant amb ells, perquè ja s'acaba i et van comentant coses, estan tots supercontents i ho diuen, que gràcies a vindre als Avatars que els xiquets han millorat moltíssim. Per tant, gràcies als entrenadors que tenim que han fet una gran tasca.
Molt bé, és molt satisfactori, no?, per part de les famílies. Els xiquets diuen estar contentíssims, no?, i venen contents, però que les pròpies famílies no t'ho diguen és molt satisfactori, també. Sí, clar, nosaltres al final aquí no busquem resultats, sinó el que busquem és la millora individual de cada jugador i jugadora, i al final les famílies que venen a veure els entrenaments els dilluns als Avatars veuen que el que es treballa allí, aquells continguts tècnics, després al partit mira, el dilluns van fer este regat i avui l'ha provat al partit. Entenen que això ve dels Avatars i pues, bueno, és no? De dir, ostres, els va molt bé vindre allí. A banda, una altra cosa important, pues, que treballen sense pressió, és a dir, si hem de perdre mitja hora la perdem. Nosaltres no portem pressa en tindre que preparar el partit del cap de setmana, és a dir, que ens basem molt individual i això, pues, clar, al final se veu i després els partits pues, ho poden aplicar. O sigui, és un reforç, crec que molt positiu. I a banda, pues, bueno, també tenen altres activitats, no?, com els tornejos que anem fent entre ells i així pues, van jugant en l'equip dels Avatars i també les trobades i ara el campus que farem. Molt bé. I clar, de quines edats estem parlant de que compreneu vosaltres? Nosaltres comencem des dels 5 anys, que sempre en tenim pocs, perquè al final tan petits, vull dir, el que busquem... Som molt petits. Sí, som molt, creiem que aquí, pues, bueno, els seus clubs han de treballar molt el que seria la psicomotricitat i totes aquestes coses, més que ja centrar-nos en tècnica futbolística. Una cosa és que ara vinguen al campus, no?, perquè és l'estiu i ja està molt bé si els agrada el futbol, però durant l'any, vull dir, crec que hi ha altres habilitats més importants que ja no posar-se específicament en el futbol, per tant ja comencem a partir dels 5 anys i fins als 14 anys, que seria infantil de segon any. Molt bé, i clar, com dius, no, els xiquets que els coneixeu a tots, bueno, que diuen ser d'aquí, del Tebre i de pobles del voltant, que al final crees vincle en els xiquets, vull dir, aneu tots contents a entrenar a l'Avatars. Sí, la veritat que sí, i després entre ells també, no?, pues te'n vas enterant de dir, mira, són festes a la Ràpita i un d'aquí al poble, no?, del Tebre, està a casa del xiquet de la Ràpita que ve als Avatars i pues, gràcies als Avatars s'han conegut, igual que nosaltres, pues, igual vas passejant, no sé, per l'aldea i trobes un xiquet que ve als Avatars i pues, crec que és un contingut molt bo, a banda de lo que aprenen futbolísticament, però després, pues, gràcies a aquest esport, no?, el futbol, i gràcies als Avatars pues, ens donem a conèixer i coneixes pues, tant molts de jugadors i jugadores i entre ells pues, també hi famílies que també es coneixen gràcies als Avatars. Sí, no, sí, el futbol te crea moltes amistats. I Aleix, fa poc vau fer la trobada Avatars, com anar? La veritat que molt bé, normalment no la solem fer mai, ja que a final de temporada els xiquets que venen ja tenen tornejos en els seus clubs, però aquest any, i degut a la demanda, o sigui, no la demanda, la quantitat de xiquets que hem tingut a la tecnificació, doncs, bueno, mos ha donat cabuda, vam proposar de fer 2 trobades, tant en Leví com en Benjamí, que és els xiquets que més tenim, i doncs, bueno, superbé, vam passar un molt bon matí, agrair als clubs que van vindre també a participar. Va ser una trobada en molt de joc net i superbé, i a banda no hi havia classificació, és a dir, quan se va acabar el torneig tothom va tindre el seu trofeu i la seva recompensa, i ja està, no volíem que hi hagués classificació, sinó que fos una jornada del que parlàvem ara, no?, d'amistat. I a banda també este cap de setmana també van disputar un equip dels alevins el torneig d'Albert Joan, que va ser el diumenge al Camp de la Cava, i també van quedar tercers classificats, i els benjamins que van anar al torneig Terra Rubra de Jesús Catalònia, que van quedar campions de la plata. O sigui que supercontents i bueno, experiències que s'emporten d'estar als Avatars. I tant que sí, i a part, bueno, bons resultats, no?, que al final, evidentment, la trobada l'heu fet sense classificació, que és una cosa destacada i també important, no?, que al final és per a xalar, no?, una jornada lúdica, però de quan en quan també va bé i els agrada, no?, també la classificació i, bueno, quedar dins entre els millors, no?, al final. Sí, això sempre, vull dir, anem a participar, però tothom vol guanyar. Evidentment. Però crec que també avui en dia hem entrat en un món molt competitiu i també està bé, no?, la trobada aquesta que vam fer, que vull dir que sortiessin una mica fora del que és l'àmbit competitiu, sinó que vinguessin a jugar, a passar un bon matí, i així ho vam fer. Però evidentment aquest cap de setmana els nostres benjamins, no?, per exemple, el quedar campions sempre són alegries en els Avatars, en companys nous, no?,
és tipus una selecció i pues, bueno, s'ho passen superbé, evidentment. Molt bé. I Aleix, ja tanqueu este curs en el campus d'estiu Futbol Avatars. Que mos pots avançar d'esta nova edició? Pues sí, avui dilluns ja fem la festa de cloenda dels Avatars i a partir del dia 29 de juny fins al 3 de juliol tindrem ja per 17a edició el campus de futbol dels Avatars. Començarem el dilluns al Camp Nova Mingola. Nosaltres tenim tres diferents horaris, n'hi ha que només venen de 9 a 1, altres que es queden tot el dia en natros, dinen en natros i fan doble sessió d'entrenament, matí i tarda, de 9 a 7, i n'hi ha també que es queden 24 hores en natros durant tota la setmana, on se queden a l'hotel i passen tota una setmana en natros. A banda de la doble sessió o la sessió matinal d'entrenament específica de futbol, el tret característic és que entrenadors del futbol base del Villarreal estan tota la setmana en natros aquí al campus i la veritat que clar, tindre estos entrenadors en este nivell fa que els entrenaments del campus siguin molt bons, la veritat, els ensenyen moltíssimes coses, vull dir, ja no simplement en futbol sinó consells, no? I estan molt damunt d'ells. I a banda també sempre ens visiten jugadors o jugadores professionals, siguin etapa futbol base que estan a canteres, no? Professionals, o hi ha jugadors que puguen estar jugant tercera, segona, i que els xiquets s'ho passen superbé i estan molt contents. És a dir, que per a nosaltres una és tindre els entrenadors del Villarreal i l'altra les visites estes, que crec que és el que fa gran el campus. I a banda, sempre tenen piscina, futbol sala, altres activitats també com hinxables que tenim per a donar-li també el component lúdic, que per alguna cosa estem a l'estiu, i també s'ho han de passar superbé. A l'estiu també, fa calor, no? S'han de remullar també una mica més de xalera. I clar, això que has dit de dormir, que es queden tota la setmana, això és nou d'enguany? No, sempre ho han fet, perquè abans també als Avatars venien molta gent de fora, hi havia un conveni en una escola d'Israel i clar, ja venien tota la setmana. Fa pràcticament 7-8 anys vam trencar el conveni i ara ja normalment sí que sol vindre algú de fora, però quasi sempre ja són xiquets i xiquetes de les Terres de l'Ebre, però també és un contingut social que mos agrada, així també estan els entrenadors, també fem jocs nocturns i passen una setmana fora de casa, que els pares també els va bé. Això t'anava a dir, els pares queden descansats. Desconnecten una setmana i ells s'ho passen superbé de dormir amb altres companys a l'habitació i desconnectar també. Molt bé. Estem parlant 17a edició que has dit. Són molts d'anys ja, Aleix. Sí, la veritat que sí. Primer ho van començar els que abans portaven els Avatars i des que ho vam agafar nosaltres ja vam continuar. Nosaltres ja estàvem d'entrenadors allí quan fèiem els campus i després ho hem seguit. I la veritat que supercontents perquè cada any les xifres han sigut bastant altes, superbé, tot i la demanda que entenem, no? Que cada any també és més complicat perquè hi ha molts de tornejos ara a l'estiu, molta gent que marxa fora de torneigs, també molts de campus i estem contents perquè sempre entre 50 i 80 xiquets els tenim, senyal de que seguim fent les coses bé i supercontents d'estes rebudes. I tant que sí. I estem parlant que s'ha dirigit a xiquets i xiquetes de 5 i 16 anys, no? I també porters i porteres, vull dir, ho toqueu tot. Sí, aquí tenim dos grups separats, una banda els jugadors i les jugadores i per l'altra banda els porters, que fan els seus entrenaments específics. Aquí al campus sí que ampliem una mica més el ventall, que és de la tecnificació, que ja començaríem en patufet d'últim any, que ja són més petits, fins a cadet, 16 anys, perquè aquí com també els entrenaments són més específics, van en grups separats per edats, per nivell, que el primer dia ja tenen unes proves de nivell, per a que aquests grups siguin bastant competitius a l'hora d'entrenar, podem donar un bagatge d'ampliar i podem arribar fins a cadet. Molt bé. I com s'ha d'inscriure la gent, Aleix? Ho poden fer a través de les xarxes socials, de l'Instagram i Facebook dels Avatars Academy. Allí tenen tota la informació, se poden posar en contacte amb nosaltres i des d'allí els fem arribar tot el que seria la inscripció i tot el dossier i a passar-los-ho tot. Hasta quin dia hi ha temps? Nosaltres sempre donem fins al cap de setmana abans del campus. Sempre hi ha algú a última hora que
no ho tenia clar o a vegades te diuen no, és que vol descansar, però després parlen amb els companys, venen jo vaig al campus dels Avatars, doncs vull anar. Claro. Sempre donem, si no és que tinguéssim les places tancades, però bueno, al final mai volem deixar sense plaça a ningú, sempre alguna excepció se pot fer, per tant que fins el dia abans del campus se poden apuntar. Perfecte. I ja per acabar, Aleix, si mos pots avançar algun nom de jugadors que si teniu tancat o no, de què vindrà així de professional, no? Bueno, tancat ho tenim més o menys, però clar, tampoc ho podem confirmar perquè ells també depenen de les vacacions i tot, però sí que aquest any un dels que ens acompanyarà és Oriol Subirats, que ha estat jugant al Nàstic de Tarragona al primer equip, veí d'aquí a Sant Jaume, que ell també va passar pels Avatars i li tinc molt d'apreci, i doncs, bueno, serà un orgull que estiguen nosaltres i ens vingui a visitar al campus aquest estiu. I no hi ha res més bonic que una persona d'aquí, no?, del terreno, que està triomfant en el futbol professional, que vingo, no?, i que va formar part dels Avatars al seu temps també. Sí, la veritat que sí, perquè això te demostra, no?, pues, a tots els xiquets i xiquetes que estan als Avatars, no?, pues, que veuen que Oriol també va passar per la tecnificació quan era petit i gràcies a tot el seu esforç, compromís i dedicació que ha tingut i està tenint, pues ara mateix està a un gran nivell i a un gran equip. Per tant, els consells que ell els pot donar o ja la seva presència allí, sobretot als jugadors ja no, en l'Aleví infantil, que ja comencen a tindre uns coneixements, crec que els pot motivar a veure que mai és tard, no? I que els queda moltíssim encara, o sigui, tot el que és futbol base te queda molt per a poder treballar. Els ensenya, no?, que és possible, no?, que poden arribar lluny en el futbol. Aleix, moltíssimes gràcies per haver vingut una vegada més aquí al programa i des d'aquí que vagi molt, molt bé este campus d'estiu Avatars. Moltes gràcies.